Avui estic a la Fira Recerca en directe perquè el meu treball desenvolupat al Parc Científic ha estat premiat. Aquest premi és el radiòmetre inventat per William Crookes. Crookes va ser químic i físic. El científic del segle XXI, doncs en el cas del Pablo, tindrà que saber de física, de medicina i de biologia. El meu treball està centrat en les aplicacions de la nanotecnologia a la biomedicina i en concret en el camp de l'enginyeria de teixit ossi. La ciència s'ha tornat molt més interdisciplinària i s'ha tornat també molt més humanista. La primera part consta de la història, tots els descobriments que s'han fet referent a la nanotecnologia. Per començar, la nanotecnologia és la ciència que estudia estructures i manipula estructures a un nivell nanomètric. Un nanòmetre són 100.000 milions de vegades més petit que un metre. Per tant, treballem amb el rang del 1 als 100 nanòmetres, un nivell molecular, un nivell atòmic. La nanotecnologia té molts camps d'aplicació, però el que jo em centraré i el més, segons la meva opinió, és el més important, és la biomedicina. L'impacte de la nanotecnologia a la biomedicina és molt important. Es poden crear nanopartícules vectoritzades per hipertèrmia, teixits biocompatibles amb el cos, i ara em centraré en la creació d'un material que imita l'os i que permet que aquest os es regeneri. Un científic nord-americà va dissenyar aquesta molècula, és un pèptid que té la capacitat de formar micel·les i nanofibres, i aquestes nanofibres imiten les fibres de col·làgen de l'os. L'os està format per fibres de col·làgen i cristalls d'hidroxiapatita. Per tant, aquestes nanofibres, després de formar-se les micel·les, es distribuiran com una xarxa i permetran que les cèl·lules òssies s'adhereixin a la superfície i que posteriorment es creïn els cristalls d'hidroxiapatita. El treball experimental consistia en entendre quin era el paper d'aquestes dues parts de la molècula. Aquesta part d'aquí són 3 aminoàcids, àcid aspartic, arginina i glicina, i el que fan és captar les cèl·lules òssies i permetre l'adhesió d'aquestes. L'altra part, aquest radical, el 4, capta els ions calci perquè posteriorment es faci la mineralització de l'os. De Pablo Ruiz, la seva tutora és la mediconcepció Sala i de l'Institut Montserrat, i el tutor al Parc Científic de Barcelona ha sigut el Johannes Gustafsson.